Sucar i llançar. Va, aquests defenses, vinga. Bona aturada per davant. Qui guanyarà? Qui mullarà més? Qui mullarà més l'equip rival? Quina emoció, d'aquí a 30 minuts mal comptats començarà l'estiu. I quina millor manera de començar l'estiu amb les històries d'aigua. Ei, els operaris estan fent la pausa, En aquest país les coses van així, Has d'aturar-te, uns cruzaments, una mica d'aigua. Ara entren les bombes!